Monsó va guanyar el Premi Prudenci Bertrana amb la seva primera novel·la, però ha estat el relat curt el gènere que l'ha convertit en un dels escriptors més llegits de les darreres generacions. Els contes Uf, va dir ell, o L'illa de Mayans han estat una alenada d'aire fresc i renovador en la literatura catalana. Mestre en les distàncies curtes, Monsó practica també un periodisme que busca d'atrapar el lector amb la ironia i els jocs lingüístics. Aquesta nit tenim entre nosaltres Quim Monsó. Benvingut a Literal. Moltes gràcies. Jo voldria que ens diguessis quan és que comences a publicar exactament. Jo vaig començar a publicar quan vaig poder guanyar un premi. El Prudenci. El Prudenci Bertrana, al 76. 76. Tenia 24 anys. I llavors era una època que o guanyaves un premi literari o no publicaves de cap manera. Així com ara s'ha produït un fenomen invers, que és que hi ha tant l'accés de premis literaris i la cosa s'ha girat de tal manera... Que comença a ser premiat el que no té premi. Sí, no, hi ha gent que diu, ui, és un premi tal. Diu, no és gaire bo. No val la pena. Sí, pot ser una animalada. Sí, és clar. Pot ser un llibre, un premi, i pot ser fins i tot bo. Però en aquella època o guanyaves un premi o no podies anar. Les editorials et deien, no, escolti, és que si no, no podem promocionar-lo. També hi havia menys plataformes de publicació i de treball, en l'any 76. I és una novel·la amb un títol una mica estrany, la que guanyes el Premi Prudenci Bertrana. Sí, el títol és L'Udol del Griso, el Cai de les Clavegueres, i llavors tothom s'ho va prendre Pot tornar a repetir. Allò, replay. Exacte, replay. L'Udol del Griso, el Caire de les Clavegueres. El Caire de les Clavegueres. Llavors resulta que tothom es va quedar molt fascinat amb això i jo el que volia fer era una conya marinera sobre un cert català impostat i ultraortodox que es feia servir. Aquell tipus de català que va buscant la paraula que no s'entén. Sí, exactament. És això, just això. I llavors de tot això només m'ho va entendre una periodista. Està bé. Que és l'única que va captar la broma. Jo vaig tenir la impressió que més d'una vegada tu has usat certs títols o certes maneres d'escriure en un to irònic i que no se t'ha entès exactament. Per exemple, el cas de les cites, no? En el cas de les cites, molt sovint cites malament. Aposta, a més a més. A veure, sí, jo faig moltes cites, perquè les cites és un recurs tradicional amb la gent que fa articles a la premsa. A més, queda molt bé, per exemple, per arrodonir un final, i llavors queda molt mono. Al final te tipes, com portes molts anys fent servir, perquè llavors trobes que és un recurs fàcil. Però bé, a vegades hi ha cites que són bones. Però hi ha una cosa que és que jo tinc una certa dèria amb en Josep Pla. Resulta que d'uns anys ençà, jo què sé, 10 anys ençà o així, tothom cita Pla. Tothom el cita i el recita. I llavors et diuen, és com un argument de pes, una mica com a les barres dels bars quan es parla de futbol. No sé, es treuen arguments de pes de la màniga, un argument de pes en moltes converses és que Pla va dir tal cosa. Llavors hi ha un moment que tu dius, tot això ho va dir Pla, Pla hagués hagut de viure 300 anys per dir tot això, perquè ni que digués constantment frases genials, no tenia temps, una mica com el Churchill, que també li atribueixen unes frases que a vegades penses, igual no les va dir ell. I llavors amb en Pla a mi m'agrada molt, jo què sé, a vegades fer cites d'ell que són falses. Que evidentment que ell no les ha dites mai, tu ho saps, i ja ves ni per casualitat, no? I de vegades això no se t'entén, de vegades. No, i a vegades altres coses que, per exemple, és una cosa que em torna fascina és repetir. Per exemple, quan fas una descripció d'una cosa i diu una gent malvada, cruel, terrible i malvada. Tornar a repetir la primera. I això també, moltes vegades diu, s'ha equivocat. Diu, ha repetit la mateixa. O a vegades, una vegada quan el dia de Barcelona em van canviar perquè no l'entenien. Jo feia un article i llavors hi havia un cert to i una idea, és que a molts llocs, i fins i tot indrets de Catalunya, això va provocar un problema brutal. Perquè dèiem, un indret és un lloc. Dic, ok, un indret és un lloc, però és que vull dir a molts llocs i fins i tot indrets. Llavors això provoca... O sigui, que tu estàs, molt sovint, l'agafes la llengua, i això sí que es veu, com a material i gairebé, de vegades, com un nen, i li dones unes quantes bofetades. Sí, no sé, a vegades, sí. A mi em dóna la impressió, llegint-te,
que tens aquesta tendència de vegades, no? I en els articles pot ser més inclús que... Sí, més que amb el llibre, i és molt diferent el procés. Però a més, en els articles, una cosa que em fascina és tot un cert llenguatge del món del periodisme que crea clichés i usos tòpics. I jo, com que, clar, jo no soc un periodista i admiro molt els periodistes i, de fet, si jo tornés a néixer una feina que tinc claríssim que m'agradaria fer, periodista, ja clarament, però bé, com que vinc de treballar la llengua, és a dir, d'escriure i intentar explicar al màxim, a mi em fascina molt veure com hi ha aquests recursos tòpics que es fa servir molt al món del periodisme. Les coses s'ubiquen. Però, per tant, les coses es pot ubicar. El llatí és correctament correcte. Però de cop i volta que tot s'ubiqui i no sigui a tot lloc. O sigui, la casa ubicada a Diagonal. No està mai situada. Sempre havia estat situada, o era a la Passeig de Gràcia de Diagonal. Ara de cop i volta tot s'ubica. Aquest llenguatge important, o un projecte que contempla tal cosa. Un projecte no pot contemplar, poca broma. Tu pots contemplar perquè tens dos ulls, jo puc contemplar i aquell senyor pot contemplar. Però un projecte no pot contemplar. O sigui, hi ha tot un ús tòpic que a mi això em fascina. Llavors, el problema és que a vegades fas burla d'això de tal manera que a mi no s'entén. És que jo crec que no sempre s'encerta, perquè, clar, l'ambigüitat que suposa... Primer s'ha de saber. Molta gent no s'hi fixa, i al no fixar-s'hi després no veu el... Diu, per què hi ha broma on jo no veig la broma, no? Això passa, diguem-ne, sovint. Però bé, això és un dels trets de la teva manera d'escriure en els articles, sobretot. Però, vaja, tu no has estat, encara que ja has publicat 3 o 4 llibres de recull d'articles, tu no has estat una persona coneguda com a escriptor pel periodisme, cosa que d'altra gent sí que ha començat en el periodisme abans que publicar articles, abans que publicar llibres, sinó pels teus llibres, i sobretot pels teus llibres de relats. Tu, el primer llibre que publiques no és la novel·la de Prudenci Bertrana. Sí, és el primer. El primer. Aquest és el primer que publico. Però no el que escriu. No el primer que escric. El primer que escriu. Jo he escrit molts contes. Una cosa que... Jo no en deia contes perquè era una època en la qual no es podia dir de res un conte ni novel·la, perquè tot era inter, com en deien això? Trencar els gèneres. Els gèneres no existien, llavors s'havia de trencar tot. I llavors fèiem textos. Llavors s'escrivien unes coses i jo vaig créixer en aquest ambient i m'ho creia de debò i ho feia. Que no s'entenguessin. És a dir, si tu arribaves a un text d'aquests que passaven, s'entenia de què anava, malament. I llavors fèiem coses que es deien textos i se tractava de llegir unes quantes pàgines i llavors no entenc ni un borrall. Llavors, perfecte. Però clar, això a mi em va provocar una inflació, el que passa sempre amb el pèndol, Les coses van tancar per un costat que al final rebenten i van anar per l'altre. A l'altre cantó. I a mi em va passar que jo vaig acabar tip d'aquestes històries, de no entendre res, i vaig fer un canvi brutal i vaig intentar llavors fer contes allò a la manera de Txékhov, jo què sé. Hi ha un principi, hi ha un final, s'ha d'entendre la història, i allò típic que diuen del revòlver, no sé, si surt un revòlver a la història, doncs el protagonista ha fet alguna cosa, i si no ho diguis. Si no, que no que surti. I això, llavors vaig començar a fer contes completament diferents, que eren uns contes també que jo era molt jovenet, molt clar, o no tan jovenet, però bueno, sí, jo flipava molt amb els adjectius. Hi ha un recurs molt fàcil que és quan ets jove i comences a escriure, que disfrutes molt col·locant adjectius no lògics, perdona, no òbvics. Inusuals. Però que de fet, llavors, clar... Una mica insòlid, però que... Llavors disfrutes, trempes com un animal, i això és molt bo. Bueno, això encara ho mantens, Aquest gust per la cosa insòlita encara la mantens. Però, en canvi, per exemple, he rebaixat molt adjectivació. L'adjectivació... Els últims llibres és... Però quan escrius, era un matí que tenia cara d'ou, doncs realment... Però això és d'un, si no... Sí, això és d'un conte teu, que queda... No, i tu saps que és d'un conte teu, però no te recordes, però és d'un conte teu. I sorprèn. Sorprèn, però això els meus llibres. Els últims, suposo perquè vaig fer servir tant tota la cosa dels adjectius, això ho deia amb el Vies Pla, i aquesta escena sí que és de bo, que deia que és adjectivar d'una manera un pèl no òbvia, i té tota la raó del món. Sí. Però, què passa? Que jo ara faig alternatives. Llavors començo a disfrutar molt més dient una cadira. I si no cal dir que és una cadira postmoderna o del disseny tal o qual, doncs no cal, doncs no ho dius. Tu també t'entres dins de lo que se'n diu, o que s'ha dit literatura urbana en un cert moment, però a més d'una manera gairebé militant. Bueno, m'he dit de tot, Jo vaig començar el primer llibre, aquest de l'Udol, amb fotre unes granades brutals, perquè els protagonistes no eren obrers. I ara? Després em van col·locar... No, però així anava la cosa, Jo he rebut cartades de tot i per tota mena de coses. Primer m'han col·locat l'etiqueta, jo què sé, quan vaig a Nova York, i vaig fer un parell d'articles al Món sobre el postmodern, mirant-m'ho des de fora.
Doncs aleshores van Amb una certa inclús ironia. Sí, ironia. Sí. Això no es va entendre. I fins i tot en Tàpies, amb un llibre fantàstic que té, que es diu, com es diu, Per un art modern i progressista, diu, com l'escriptor Monzó diu, està fent una defensa de l'art postmodern. No vaig cap defensa, parlava d'una cosa que per mi era insòlida. Bueno, doncs em va col·locar l'etiqueta postmodern. Després em van col·locar l'etiqueta de minimalista, que és el contrari de l'altre. Havia tingut l'etiqueta de textualista, de realisme màgic. I després una etiqueta que jo crec que de cara a tu com a escriptor t'havia fet un cert mal, era com una mena d'hereu d'una mena d'enfant terrible que també ho van fer en un cert moment amb el Terenci Moix dins de la literatura catalana. És a dir, em dóna la impressió que hi ha uns senyors dins de la literatura catalana, no, però fora de la literatura catalana, que arreglen el país. I de quan en quan necessiten un enfant terrible. Sí, jo he viscut durant molts anys, i espero que ja no ser-ho, però sí que tens raó, el Terenci ho va ser-ho, perquè a més el Terenci és un gran ell es va divertir expert, molt. Ell es va divertir molt, a més és un tipus genial, a més sap vendre. Ell es va divertir molt. Molt. I aleshores, a mi m'ha col·locat una etiqueta, no mateixa, però una etiqueta de... Jo era el representant de la literatura urbana, de la narrativa urbana. El qual és una bestiesa. Pedrolo feia literatura urbana. Molta gent, i lo d'urbana... El que passa és que tu tens un conte on hi ha aquesta broma del llenguatge divertida. Literatura rural. Exacte. D'uns nens de Barcelona, de Can Fanga, que va parar... I un que va parar al pou i que no se salva perquè el nen de ciutat no l'entén. Perquè no l'entén. Perquè es nega a entendre-ho. Sí, no em vols collionar amb això? El que també hi ha dins de la teva obra és que hi ha una sèrie de temes que són molt d'una època en concreta i que amb el temps un s'adona que tenen la seva força independentment de l'època concreta. Però si m'explico. Llegir en aquell moment dona la impressió d'una certa superficialitat, diguem-ne, vaporosa. Llegit 6 o 7 o 8 o 9 o 10 anys després, tenen tota una altra força els mateixos textos. Dius, ara et dic una cosa així entre nosaltres, que m'agrada molt que m'ho diguis, per un motiu. Perquè jo estic una mica ja mosca en què una mica em prenen pel pito del sereno. És a dir, el Monzó és molt divertit. El Monzó és un tipus com molta conya, és un molt de la barrila, jajajajiji. I llavors sempre és... Diguem, jo em sorprenc molt quan primer trec llibres a Suècia o a França, i em tracten amb un respecte... O sigui, com que no el coneixen tant, i no saben qui és aquest individu, és com una mena de extraterrestre que caigui... És un escriptor, arriba al llibre, no saben res més d'ell. Clar, s'ho miren amb una de respecte, i després de feta no, diguem-ne, hi veuen coses que jo hi connecto molt, que no passa amb la crítica que rebo aquí, perquè clar, és allò, el Monzó, és molta broma... Que és divertir, la broma, vaporosa, superficial. I això que dius tu, d'anys després, jo hi estaria d'acord, perquè jo crec que no és tan... O sigui, m'agrada molt la broma, molt. I a mi també. Però diguem-ne, no crec que sigui només... Hi ha un treball previ, és més, jo arribo a sospitar que no et deixes portar per l'atzar, és a dir, em dóna la impressió que tu, com si tinguessis una certa planificació, evidentment no tan concreta, determinada, però que hi és i que vas portant-la a la pràctica. No sé si m'explico. No em dóna la impressió que sigui per atzar que tu ara fas aquest llibre que en fas un altre. Jo diria, la planificació no la tinc, a vegades he pensat això, però no la tinc. Dóna la impressió. Però, en canvi, sí que tinc molt clar, per exemple, que jo tinc molt temps aquí entre un llibre i un altre, i estic donant voltes i voltes, i faig altres coses. Porto 2 anys fent premsa, des que vaig a la magnitud fa 2 anys, i clar, i t'ho juro que em tiraré millor un any més o 2 fent premsa. I no pararé, i no faré l'altre llibre, millor fins, no sé, aquesta temporada que ve. O començaria a treballar... Però tu ara, per exemple, si ara jo et pregunto, perquè la gent aquí sempre estem interessats en els projectes dels escriptors, ara tu prepares algun llibre en concret? Jo tinc ara molts contes curts. Escrits ja? Alguns escrits, o sigui, molts escrits. Altres que són una porqueria i que com veig que es deuen estic parant paperera. I hi ha altres nous que faré seguint la línia d'aquests, que veig que hi ha una línia. I llavors, a part d'això, hi ha una mena de cosa que és com una novel·la, però que jo t'ho juro que em quedarà trigar 2 anys a veure-ho clar, Perquè, a més, l'única cosa que tinc clara és que el dolent és un home del temps. El dolent de la... Això és perquè t'has emprenyat últimament i que no n'ha encertat ni una. No. És un recurs, és a dir, tothom... Això s'enganxa, o sigui, l'home del temps, com a personatge malvat d'una pel·lícula, i a més la dona del temps, li fa banyes amb l'astròleg, que aquest sí que l'endevina. Ostres! La cosa que jo estic en contra, l'astrologia, una imbecilitat. Però... Aquest és el projecte de la... Hi ha més coses, Home, imagino que hi ha més coses. I jo volia dir-te, tu el relatx, una vegada... O sigui, tu el llibre el fas
amb un sentit unitari, a posteriori, o tens abans el llibre i vas omplint-lo de relats. A veure si m'explico, no? Sí, no t'entenc. No, la idea és, jo vaig fent relats. Per exemple, ara mateix, jo tinc com, no sé, 7 o 8 relats que em semblen correctes. 6 o 7 que he de mirar si quallen del tot o si definitivament els dono per inútils. Llavors, però en canvi, amb aquests jo veig una línia que em permetrà fer-ne altres més. És a dir, sí que hi ha un sentit unitari, a més hi és, amb els llibres. És que jo per això, jo el veig que el sentit unitari... Però aquest sentit unitari jo el trobo a mig camí, per dir-ho així. Començo sense tenir-lo clar, quan tinc una pila, dic, aquest és el sentit que hi ha aquí. Molt bé, acabem-lo. Però me n'adono a mig camí, i llavors ho agafo, ho accepto i ho acabo. No, està molt bé. És una manera de treballar que cadascú té la seva, no? Sí. I una de les preguntes que volia fer-te és la teva actitud envers la llengua catalana. Hi ha hagut un petit canvi últimament, perquè en un principi tu havies estat molt radical en el fet d'expressar-te en català, inclús, si no recordo mal, haver alguna mena de polèmica, inclús amb l'Espriu, i què era allò, cap al 77? No, això era el 77, una revista que es deia Arreu, que la Montserrat Roig va fer un article parlant de... No, perdona, l'Espriu va fer unes declaracions dient que el bilingüisme era un estat ideal de l'home. Sí, va dir la cooficialitat aquella de no perdre el castellà. Jo vaig fer un acudit al Canigó, que era l'Espriu recitant el... Quin era aquesta? No sé, un poema de l'Espriu i que cada vers estava en un idioma i un altre. En tots dos. En tots dos, sí. Un vers en un idioma... En cooficial, va dir. En cooficial. I llavors la Roig es va empipar molt i va fer un article en contra, va haver una mica de polèmica amb l'Ignasi Riera, no sé més històries. Però bueno, aquí va. No, jo vaig començar escrivint en espanyol. Al Telexpress, al Blanco, i els diaris aquests. I el que passa és que durant molts anys no havia fet res, perquè no m'havia vist obligat. El que passa és que va arribar un moment en què em vaig trobar que els mitjans de comunicació en català et deien que tu violes i que tu fessis, perquè a més hi ha una tendència amb certs mitjans de comunicació, bàsicament dependents de la Generalitat, que diguem que qualsevol cosa que els sembli mínimament catalana els fa fàstic. Hi ha una certa cautela. Sí, cautela. O sigui, si tu ets un escriptor americà, que treus una novel·la, que és una merda, doncs tu tens 5 minuts, però un minut amb un telenotícies. Si tu ets un escriptor català que treu una novel·la que és una merda, no la tens. Jo ja no dic que sigui bona, No hi ha el mateix nivell. Això és l'odi per al complex de Bartina. És el que ara sí l'en deia autoodi. Sí senyor, no és això. Llavors és allò, nosaltres som més moderns que ningú i tot el que sigui català no té... Home, jo m'hi jo que un escriptor americà tingui no sé, se'n parli, però no, diguem-ne, no en contra els d'aquí. Bé. Llavors això em va fer replantejar les coses i les teves col·laboracions actualment en la premsa també es fan en espanyol. Que grups nacionalistes, doncs això, començaven a editar diaris en espanyol i vaig dir, home, doncs jo el meu objectiu a la vida és, clar, començaré a practicar l'espanyol, a treure-li el rovell d'anys de no practicar-lo, per algun dia poder arribar a escriure els diaris nacionalistes de Catalunya, que són en espanyol. Continua amb la ironia. Doncs continua la ironia i esperem que els teus llibres tinguin la mateixa punxa i la força que han tingut fins ara i que la gent, doncs, respongui com ha respost, llegint-los, que és com s'ha de fer. Moltes gràcies per estar aquí. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Impressions d'Àfrica, de Raymond Roussel. Possiblement el millor testimoni d'una de les figures més inquietants de les lletres franceses. Per al gran magnetitzador dels temps moderns, com el va definir André Breton, no hi havia literatura fora d'aquell mecanisme, totalment premeditat, que sanificava el mateix llenguatge. La concepció ho és tot, va escriure Roussel. Des d'una cabina de vaixell o des d'una habitació d'hotel, la literatura era una realitat sempre imaginada. L'edició catalana i la censura franquista 1939-1951 de Maria Josepa Gallofré. Primera part de la recerca que l'autora va iniciar fa 6 anys sobre la censura franquista en l'edició i la literatura catalanes fins al 1975.
Després dels treballs d'Albert Manent, Josep Massot o Joan Creixell sobre la literatura catalana a l'exili o la clandestinitat, aquest primer estudi de Maria Josepa Gallofré inicia una nova via, la dels qui van optar per la legalitat. Com diu Joaquim Moles en el pròleg, es tracta d'una mena de negatiu fotogràfic que posa en evidència les trames internes d'una cultura. San Juan de la Cruz, obra completa. Edició de butxaca, a cura de Luce López Baralt i Eugenio Pacho, de l'obra completa del místic carmelita. Distribuïda en 2 volums i ordenada cronològicament, la recopilació dels textos permet seguir el procés espiritual de Juan de Yepes en tota la seva extensió. El primer volum recull la seva poesia, juntament amb les gloses Subida del Monte Carmelo i Noche Oscura, i en el segon, el Cántico Espiritual, Llama de Amor Viva, els avisos i les seves cartes. Europa científica, recerca i tecnologia a 20 països. Publicat per la Fundació Científica Europe, amb seu a Maastricht, i coeditat en 7 llengües, el llibre Europa científica recull més de 100 articles sobre la ciència, les noves tecnologies i la voluntat comunitària d'aconseguir una Europa unida que pugui competir amb els seus adversaris tecnològics, el Japó i els Estats Units d'Amèrica. 1492, L'année admirable, de Bernard Vincent. Descobriment, troballa, invasió o conquesta. La lectura de 1492, L'année admirable, és una informació objectiva, senzilla i eficaç sobre l'època i els esdeveniments que la van constituir. Sota aquest títol, Bernard Vincent, director de l'Escola d'Alts Estudis de París i especialista en el tema, explica com i per què el 1492 va ser una data clau per a l'orientació d'un nou ordre mundial, i no solament per l'aparició d'Amèrica. El que volem és cobrir molts aspectes del que en principi ens dediquem, que és el camp de la no ficció, fet des d'una perspectiva de gent que té menys de 30 anys, que és el que tenim tots aquesta editorial, i de no estar casats ni en cap, diguéssim, escola ideològica, ni cap grupet econòmic, ni cap tampoc dèria estètica. Aleshores, amb molta normalitat podem publicar tot el que es pugui publicar en no ficció en català i que tingui una mica, que respongui una mica al que és el mateix nom de l'editorial, que és Llibres de l'Índex, i que respongui al dimoniet que tenim com a logotip, com a ensenya, que és un dimoniet que amb una mà té el trident i a l'altra mà porta un llibre, diguéssim. Aquest dimoniet entre divertit i una mica revolucionari, si és que es pot dir encara aquesta paraula. I llavors, per exemple, l'any passat, 3 dels nostres títols més significatius van ser un llibre bastant conegut que es diu Barcelona cap on vas, Diàlegs per una altra Barcelona, de Manuel Vázquez Montalbán i de l'Eduard Moreno. Un altre llibre com El dret a la peresa, de Pol Lafargue, una traducció del Jordi Espinet, preciosa, i és un llibre petit, diguéssim, molt de batalla i molt recordant que podien ser els llibres dels anys 40, per exemple, no? I després un altre llibre que es diu Divertim-nos fins a morir, d'un sociòleg nord-americà que es diu Neil Postman i que una mica intenta explicar la desfeta que ha provocat la cultura aquesta de la televisió respecte a la cultura tipogràfica i els canvis que ha hagut en els últims 50 anys, sobretot en el sistema educatiu nord-americà, a partir de l'imperi, diguéssim, de la televisió. Com veuràs, aquests 3 títols no tenen res a veure, tenen molt poc a veure amb títols com El suïcidi manual d'ús o com El manual de la masturbació, que també hem publicat, i que de fet sembla que siguin els únics que hem publicat i que no és això. Per tant, aquest canvi d'imatge no és canvi d'imatge, sinó que és acabar-lo de conformar, diguéssim. Nosaltres podem publicar segons quins títols, però en podem publicar tant molts d'altres, com per exemple ara que estem a punt de treure unes cartes inèdites de Franz Kafka als seus pares, les últimes cartes que va escriure abans de morir, i una biografia de la dona de l'Albert Einstein, de Mileva Einstein, també que intenta descobrir una personalitat molt desconeguda fins ara. Jo llegeixo poc, i per tant potser és una miqueta difícil ara jo dir, però hi ha un llibre que per mi
és el que em va colpsar més, que el recomano, perquè és Reencuentros, el vaig llegir en castellà, en català, em sembla que el títol és L'amic retrobat, que és un llibre de Ullmann, Fred Ullmann, alemany, que és un pintor que va escriure aquesta petita novel·leta, aquesta petita cosa curta. Realment per mi és un llibre, és un cant a l'amistat, és un llibre d'una força molt extraordinària, per d'una simplicitat sensacional, que inclús a la introducció ja parla que aquest és un pintor que va escriure, que va aconseguir fer amb molt poques línies, amb molt poques quartilles, una condensada obra sobre una tràgica història d'uns moments terribles d'Alemanya. I a més aquest llibre té la gran virtut que a les 3 últimes línies canvia totalment el color del contingut de l'obra, que tu has anat pensant una cosa i al final te'l canvia. Per mi és una gran obra d'art. Ja ho diu a la introducció, és més una obra mussessiana més que no pas wagneriana, sent alemana. I per això crec que és un llibre que el recomano. Metente,